Bon dia a tothom, un aplaudiment molt fort per tots els que heu vingut, bon dia. Molt bé, heu estat invitats, convocats amb aquest petit acte sorpresa que anem a fer ara aquí per tots vosaltres. Algú sap, algú intueix què passarà? No? Bueno, doncs us anem a explicar, anem a desvetllar el secret en breus instants. Enguany, celebrem aquí a la residència 30 anys. 30 anys de que es va inaugurar l'any 94, em sembla que va ser a setembre-octubre. Enguany, doncs, al setembre-octubre farem 30 anys. I la història de la nostra casa, tal com me recordava el Josep fa una estona, ha anat canviant durant el pas d'aquests 30 anys, que han sigut per uns curts, per altres han sigut molt llargs. I el personal que treballem aquí a la residència també hem anat canviant alguns, altres no, que hi som des del començament, altres han vingut, altres han marxat, però sempre ens caracteritzava a tots nosaltres una cosa, i era això que portem al damunt, que ens diferencia dels que viviu aquí, que aneu vestits de cada dia, amb les vostres robes. Nosaltres portàvem aquesta prenda, que és un uniforme, per treballar millor, perquè no ens taquem, per higiene, per un munt de coses. Però clar, els anys han anat passant i tota aquesta ventall de productes que portem han anat canviant i evolucionant. I avui és un dia de canvi. Jo demanaria un aplaudiment molt fort per la persona a la qual farem aquest experiment, que és el senyor Josep Capdevila, que el tenim. Per favor, un aplaudiment pel Josep Capdevila. Encantat. Passi a l'alfombra. Josep, aquí darrere teu tens una capsa màgica que hem instal·lat. És una capsa del temps, una càpsula del temps, que quan tu entris dins recorreràs aquests 30 anys en menys d'un minut i entraràs jove com ets ara i sortiràs més formós encara. Demanem, sisplau, concentració, perquè el Josep s'ha de concentrar per entrar a la càpsula i quan surti tindrem una sorpresa, una grata sorpresa. Estem engegant la càpsula, tot està connectat. Hi ha la llum donada? Sí? Molt bé. Josep, estàs preparat? Vols dir algunes paraules abans d'entrar? Que si hi ha la possibilitat que això surti malament, vull dir que agrairia que em tinguéssiu el vostre pensament un record, que se'n recordés el límit per si no puc tornar. M'entén? Ho vinc una mica desfigurat, una miqueta diferent, vale? Records a tots, Són molt agradables, conèixer. Un aplaudiment per aquest valent. Que ens diu, adeu. I entra a la càpsula de la transformació. Endavant. Ho recordaré. En aquests moments el Josep ha entrat a dins de la càpsula. I en aquests moments començarà la transformació. La càpsula ja està activada. Algo ha passat. Algo ha sortit volant. Què és això? Ui, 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 ui. La samarreta. Uns calçotets, ai Déu meu. Ai Déu meu. Atenció que s'està produint la transformació, no vull mirar. Oi, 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 oi. Estem transformant molt avui, Vam apartar aquests objectes de la pista. Senyor director. Oi, oi, oi. Què és això? Vinga. Mare de Déu. En aquests moments el Josep està completament nu, completament despullat a dins d'aquesta càpsula del temps. Veurem com sortirà.
els nervis. Josep, estàs bé? Estàs bé? No està gaire bé, està una mica marejat. Hauries d'estar ja a punt de sortir. Atenció, està a punt de sortir. Fem un aplaudiment molt fort a la de 3. A la 1. Estàs a punt? A les 2. I a les 3. Aquí el tenim. El nou cuidador 2024. Senyores i senyors, aquí tenim el nou cuidador. Vine, Isabel. Vine, Isabel, vine. I ara ballarem. Un aplaudiment del nou cuidador. Amb aquest uniforme de color verd fosc, es passeja per la sala el gran, el magnànim, el fantàstic Josep Capdevila. Sí, ara li tallem l'etiqueta, que és tot tan nou. Vinga, un aplaudiment molt fort. El Josep ens presenta aquesta combinació de color verd fosc, blau, no sabem exactament, amb pantaló així ajustat, una roba que cau, un caient molt agradable, molt bonic. Aquesta és la presència que tindrà flexible, podeu veure, es poden fer les mobilitzacions sense cap problema. Però bueno, no deixem el Josep sol. Demanem que entri l'equip de cuidadors i així us veurem al complet. Som-hi! Un aplaudiment per l'equip de cuidadors. I aquí tenim unes quantes cuidadores que avui ens acompanyen en aquest nou look, aquest nou uniforme. Vinga, un aplaudiment ben fort. Vinga, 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 vinga. Atenció, que tenim a l'Aníbal. Uau! Anem a passar el micròfon, anem a donar veu. Aníbal, cap de cuidadors, ens presenta el seu nou equip. Vine cap aquí. Presenta'ns el nou equip. Bon dia, gent. Bon dia, gent. Ara ha arribat la transformació, ha passat el temps, i ara, avui el dia, a partir d'avui, ens veureu una mica diferents, però estrenem l'uniforme, tot l'equip de cuidadors, tant les noies com els nois. I aquí teniu la mostra, avui al matí, de tots els companys que també fan el fet d'avui i també tenen representats d'aquest color. Molt bé. Vinga. Molt bé, però tenim més cuidadores que arriben just per allà al darrere també. Un aplaudiment per amb elles. Molt bé. A veure, anem a repensar ara. Anem a presentar l'equip de neteja, que els tenim també a punt d'entrar. Fem-los un aplaudiment molt fort al nostre equip de neteja. Som-hi! Aquí les tenim també, lluint aquest color fantàstic. Ai, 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 uau! Un aplaudiment per aquest verd tan xulo! Uau! Fiquem davant, som-hi! Atenció, equip de neteja i cuidadors, fem una posició de fotos, sisplau, en posició de fotos, que l'Aitor ens farà aquí el vídeo, en vídeo mateix, després ja ho passarem. Molt bé, però atenció, aquí no cala la cosa. També tenim l'equip de tècnics d'infermeria que es presenten avui davant de tots nosaltres amb aquest uniforme. Un aplaudiment molt fort! Les noves infermeres i el nou equip de tècnic.
Uau! Amb aquest color granatós tan xulo es presenten doncs l'equip de tècnics d'infermeria. Ara sí que estan tots els colors al complet. Vinga, un aplaudiment molt fort. Doncs aquesta és la transformació que farem a partir d'avui. A partir d'aquest moment, doncs, ja deixem enrere el color blanc dels uniformes i apareixen, doncs, aquests colors per donar una mica més de joc i alegria en aquesta casa. També us comentem que la direcció aniran despullant... Ah, no, calla, no, perdó. Aniran vestits com sempre, com sempre. Molt bé, doncs, moltíssimes gràcies, un aplaudiment ben fort per tots.